Els actors mallorquins Pedro Victori i Josué Guasch dirigeixen i protagonitzen Lorca que te quiero Lorca, una peça que repassa les 48 darreres hores de vida del poeta de Granada. Aquesta obra es representarà aviat a la Sala Muntaner de Barcelona. Pero yo ya no soy yo. Ni mi casa es ya mi casa. Dejarme al menos morir decentemente en mi cama. ¿No ves la herida que tengo entre el pecho y la garganta? Aquesta és una de les poesies que apareixen a Lorca que te quiero Lorca, la peça mallorquina creada per Pedro Victori i Josué Guasch. A l'obra es veu la relació entre un pres i un psicòleg i ho compara amb les darreres 48 hores de vida de Lorca. Clar, aquestes 48 hores d'incomunicació, d'impotència, perquè ell sabia que no havia fet res, de què estava acusat? De conspirar contra no sé què, és que no se sap, no? La peça per la seva temàtica és molt actual i poden haver paral·lelismes amb la situació a Catalunya. Yo te juro con mi muela que yo te la joder a ti. El paral·lelisme ve per aquí. És a dir, bueno, és que avui en dia, 80 anys després de la mort de Lorca, encara hi ha gent que ha rebut pals per expressar la seva opinió. L'obra ha estat encantada amb un teatre a Madrid i també una possible gira per teatres de les Balears. El que és segur és que es podrà veure del 6 de juny al 13 de juliol a la Sala Muntaner de Barcelona. Tenim moltes esperances. És molt difícil que una proposta, una producció mallorquina s'instal·li un mes a Barcelona. Una producció petita com és aquesta. Verde que te quiero verde. És Lorca que te quiero Lorca, una obra que no deixarà ningú indiferent. Verde viento, verdes ramas, el barco sobre la mar y el caballo en la montaña.